com sona ahí? ¿Per qué no va a hacer la mà? 1, 2 i 3? Però no, per este rogamos sollenos no. Això de ser en ganes. Per què no aneu a fer la mà? O sigui, amb ràbia, va, anem allà? Molt bé, fantàstic. Aleshores, anem allà, estem preparats? Molt bé. David, me dones tu la... En 4 i comencem, molt bé, molt bé. Nosaltres? 4, tocant nosaltres i comences. Molt bé, molt bé. No ho he entès, però bueno, ja veurem. 4 tocant vosaltres, el què? Què toqueu vosaltres? Què toqueu? Toquem tots, venim a tocar tots. Què me fas així? És que jo ho he de fer així pa pobre, perquè sou tanta gent. Va, anem allà, no vull tapar a ningú. Els que aparquen en doble fila i es deixen el cotxe frenat. Els que pugen a l'autobús i pel matí no s'han dutxat. I els que t'inclouen en un grup de 100 persones en WhatsApp. Per què no aneu a fer la mà? Per què no aneu a fer la mà? El que inventà l'arbre fàcil, fill de puta. Els que deixen el vàter brut. Els que comparteixen fotos de gossos morts en el Facebook. I a les teleoperadores i els que cobren 5 euros per un suc. Per què no aneu a fer la mà? Per què no aneu a fer la mà? No me toca ja, que m'ha enganyat. S'han enganyat ells, m'han despistat a mi. Espereu que vaig entrar, repetixo, i no m'ha assajat. No paris mai una orquestra aixina, per favor, David. No, mai se fa això, el público lo está viendo. Ya buscaré yo un hueco, ya trobaré yo el foral, que soc de Sueca. Dec un forat i de vaig. Perdoneu, no m'ha assajat, un fort aplaudiment per a la banda. Perquè és evident que s'han enganyat ells. Entrem ahí. És que jo veia que no anàvem a to, jo estava un poc més alt, portava 2 octaves per davant de vosaltres, i vosaltres estàveu un poc ahí, estàveu un poc sol menor. Tu estàs en sol menor desafinat tot el rato. Per favor, de veritat, és que no se pot. Tu d'on eres? Eres d'Ontinyent, se te notava, la cara de bufat que fa. Entrem en veig un món... Per què està la Mare de Déu mirant-nos, per favor? Veig un món... Jo veig que no, jo no veig el món. No veig que no va la nota igual. No veig igual, també estos van bufar també. Perdona, que no contava que la gent va bufar i no s'entera. Tornem a començar. Perdoneu, bueno, hòstia, se empieza de abajo, ¿no? Se empieza de abajo, tenim confiança, ¿no? Vale, ya está. Fíjate, tía, y ya está bien.